L'alcaldessa ens ha demanat que fem un pregó per millorar la ciutat. Ens han encarregat de fer el pregó i hem estat fent unes activitats de drets que podem tindre. I hem après a compartir, a col·laborar i coses, a participar. Teniu el dret a participar, teniu el dret a que s'escolti sempre la vostra veu. No accepteu mai que ningú us digui que no podeu opinar o que no podiu dir la vostra. Necessitem que participeu, precisament com us deia, per cuidar de la ciutat i per fer que la ciutat funcioni el millor possible. El pregó va sobre els drets dels infants, que ens han d'estimar molt, que ens han d'ajudar i que hem de cuidar la nostra ciutat. Mestres i mestres, atenció, perquè... Que ens ajudem tots, que tots siguem amics i que no ens barallem. Necessitem fer molts amics i companys i dir què senten els altres. Que tenim dret a millorar Barcelona.